Aquesta exposició, Ara toca festa, és una exposició que ens parla de les festes majors de Reus i sobretot de la festa gran, de la festa de Sant Pere. Una festa molt antiga, que fa 800 anys que la celebrem, i en la qual hi ha tota una sèrie d'elements que, venint d'una tradició, venint d'un passat, han arribat en plena vigència fins al present, i que, a més, són elements d'identitat local, a l'entorn del qual una mica la gent es reuneix i participa a la festa. La Festa Major de Reus va ser declarada per la Generalitat com a festa patrimonial d'interès nacional en conjunt destacant el valor de determinats elements. Tenim uns gegants de més de 200 anys, tenim la tronada, que és una forma de preparar la pirotècnia artesanal a la plaça del Mercadal, que s'ha conservat en molt pocs indrets de Catalunya i encara més concretament només a Reus amb els morters de ferro. Tenim una tradició de ball de diables també molt antiga, amb uns vestits també molt especials. Tenim castells, tenim músics, tenim gralles, tenim tot un seguici de danses i una mica el que intenta la Festa Major és explicar tot aquest bagatge folclòric, tot aquest bagatge de manifestacions de cultura popular, però portant-los fins al present, no només com a record d'allò que va ser, sinó com allò que és viu i que la gent veu i participa. Ara toca festa és una exposició que s'ha plantejat com una exposició temporal de mitja durada, però amb voluntat que acabi sent una exposició permanent. Al voltant de l'exposició s'està fent tot un treball de recerca que ens està permetent descobrir aspectes menys coneguts de la festa, però que són importants perquè han estat significatius al llarg de la història de la ciutat. Per exemple, l'ús de la pirotècnia. Reus ha estat una ciutat on la pólvora a la festa ha estat un component cabdal i que, a més, ha tingut una tradició d'artesans pirotècnics i d'empreses industrials pirotècniques molt important. Altres aspectes sobre els balls i les danses, patrimoni material que hem anat localitzant, però també documentació. Tot això pot permetre anar cap a un centre d'interpretació de la festa que, evidentment, necessitarà més espai que encara ocupa l'exposició. La Festa Major de Reus és una festa representativa d'una manera de fer festa mediterrània, de festa que té en el carrer el seu espai, que es mou com un gran espectacle popular en el qual la gent veu, participa, veu passar tot un seguit de balls i danses. És un model de festa molt característic de Catalunya i Reus n'és un dels exemples que ha estat més representatiu i d'aquí la declaració com a festa patrimonial.